Guillem Fortesa. Lo que diu l'oreneta. Ix lo sol ha pres l'aubada, tot és llum lo de matí. Fills del cel, deixau les plomes del vostre llit, com jo dintre del boscatge he deixat lo calent niu. Els cristalls de les finestres amb mon bec a picar vinc. No sentiu com aletejo, com alço joiosos crits? Fills del cel, sus, despertau-vos, que tot ara canta i riu. Ja es gronxen les campanetes per dintre dels valls florits i a l'embat envien totes llurs dolces veus i sospirs. I cantant diuen els homes, fills d'Adam, del dolor fills, l'hora del treball és eixa, basta, basta de dormir. I cantant els homes diuen, fills de Déu, de l'amor fills, de l'oració aqueixa és l'hora que és vida de l'esperit. Això diuen les campanes per dintre dels valls florits. Aucells del cel, animetes, encativats serafins, esteneu les vostres ales de l'amor i del desig, i los aucells de la terra prompte no us podran seguir. Ah, si com sou una oreneta amb feixugues ales vils, on la força no m'arriba, arribàs lo meu instint. Ah, si jo fos com vosaltres, sublim esbart d'esperits. Amb lo foc de l'esperança, amb la set de l'infinit, lo meu vol de viva fletxa res podria detenir. Ni l'imperi de la fosca que s'estén a mig camí, ni del sol l'immens imperi que flameja a l'altre mig. Fins als peus no pararia del trono del sol diví, per humilment oferir-li lo goig que omplara mon pit.